llet calentona, aquesta sí que la demana. Carot, sou uns patates. Bueno, n'hi ha moltes. Sou una colla de patates. Aneu a prendre en compte llet calentona. Aquesta és la que demanen més. Pallasso. Sí, tros de quòniam. Aquesta no sé què vol dir exacte, però la diuen com a complet. Ah, tros de quòniam. Tros de quòniam. Bueno, coses d'aquestes. La de la llet calentona ha fet fortuna, no sé per què. Calla, pallasso!